Bona tarda, benvinguts a l'Institut per la presentació d'aquest llibre, Els gitanos catalans de França, d'Eugeni Casanova. Donaré la paraula als diferents membres de la taula i els presentaré també quan toqui. M'ha agradat força llegir el llibre, haig de dir que no l'he acabat, però déu-n'hi-do perquè és dens. I m'ha recordat, en molts aspectes, un llibre similar, tal com jo ho jutjo, que vaig llegir fa molts anys, The Children of Sánchez, d'Oscar Lewis. És a dir, un que es podria, jo ho vaig entendre així llavors, un estudi antropològic, sociològic, però descrit com una novel·la, que no ho era. I aquest és un mèrit que jo li trobo, un llibre que les converses, la documentació de tota aquesta gent que l'Eugeni ens ha descobert, que viuen a França, no només a Perpinyà, que és on tots tenim la idea que hi ha els gitans, sinó a bona part del sud i també del nord de França, doncs tenen unes característiques, en algun cas curioses, amb altres que tenen molt a veure amb les seves tradicions de gitans i sobretot amb la llengua. I en algun lloc es diu que no és ben bé una diàspora semblant a la jueva, però ara la jueva la tenim concentrada a Israel, però fa uns quants anys o uns quants segles potser sí que s'assemblava a la diàspora gitana d'avui dia. Hi ha un aspecte interessant que com a biòleg també m'interessa, i és que les comunitats petites, tancades des del punt de vista cultural, com ho són els gitans, i a més aïllades entre elles, encara que en algun moment doncs, puguin trobar-se per celebrar certes coses, tenen característiques genètiques també i culturals, no només fisiològiques, anatòmiques i culturals, molt diferents al seu entorn. I això, en certa manera, és com una espècie de finestra al passat. Les societats grans, com la nostra, com la francesa, doncs els intercanvis són molt comuns, es desdibuixen, en el cas de Catalunya sempre es diu que és una terra de barreja de molta gent que han vingut de fora. Les comunitats tancades, aquesta barreja també es dona, però a un nivell molt més petit, i per tant l'estudi d'aquestes tan humanes com d'organismes diferents dona sempre resultats molt, molt interessants. Jo recordo, deu fer uns 10 anys, potser més, quan era rector de la Universitat Catalana d'Estiu, a Prada, que un dels anys varen convidar tota una sèrie de clans, de famílies, gitans, la majoria de Perpinyà o del seu contorn, i ho recordo com un acte molt, molt entranyable, primer perquè per primera vegada en molt temps la gent que venia es veia reconeguda, perquè era un acte, no només se'ls convidava, sinó havien d'explicar coses i tota una jornada sobre els gitans, bàsicament de Perpinyà, tots parlant català, naturalment, i el fet que se'ls reconegués i se'ls fes anar a la universitat i que expliquessin coses i que se'ls hi preguntessin coses. No? Bé, doncs, salvant les distàncies i segurament amb molta més feina, els entrevistats i tota la recerca que has fet buscant en arxius, això seria com aquella jornada multiplicada per moltíssim i, a més, aplicat no només amb aquest col·lectiu relativament petit de gitans de Perpinyà. Ja he dit que el llibre es llegeix molt bé, encara que déu-n'hi-do, vull dir que ja l'acabaré algun d'aquests dies, i no puc fer res més que felicitar a l'autor, naturalment, a l'editorial, que a l'hora de publicar avui dia llibres d'aquesta entitat, doncs de vegades se la juga. Espero que en aquest cas el retorn, les vendes del llibre, doncs de sobres compensin l'esforç que s'hi ha posat, i a tot el sistema que ha fet possible aquesta edició, és a dir, no només l'editorial, sinó aquells, Diplocat, per exemple, que ha ajudat a la publicació.
Res més, dono la paraula ara a la senyora Eulàlia Pagès, que és directora de Pagès Editors, que parlarà com a coeditora del llibre. Endavant. Bé, molt bon vespre. En primer lloc, voldria començar donant gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, molt especialment al seu president, en Joan Domènech Ros, per haver-nos acollit aquest vespre a casa seva i poder celebrar aquesta presentació i, per altra part, també part implicada de l'edició d'aquest llibre. El senyor Albert Royo, secretari general de Diplocat, perquè també quan els van presentar el projecte de seguida van dir un sí de ser partíceps en aquesta edició. El senyor el doctor Joan Argenter, director de la Càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural, per la seva implicació i també en la implicació directa d'aquesta edició i part doncs, de la coedició del llibre. A l'autor del llibre, a l'Eugeni Casanova, que des del seu inici ha cregut en Pagès Editors i que ens ha permès editar aquest magnífic treball i poder-lo compartir. I, evidentment, doncs, a tots vostès per acompanyar-nos avui. L'Eugeni Casanova és un escriptor, periodista i filòsof lleidatà. És llicenciat en Ciències de la Informació i en Filosofia i doctor en Llengua i Literatura Catalanes. Ha treballat en diferents mitjans com a l'Avui, el Periòdic de Catalunya, La Vanguardia, El Tiempo, Cadena Ser i Televisió Espanyola. En un moment com l'actual, en el qual la professió, marcada per una forta crisi econòmica, el poder de la immediatesa i el paper de les xarxes socials es repensa ella mateixa, l'Eugeni continua apostant per allò que en Bru Rovira anomenava el periodisme de carreteres secundàries. Fidel al periodisme en majúscules, l'Eugeni és l'exemple del treball ben fet, a foc lent, acurat i amb la rigorositat com a bandera. De la seva obra se'n desprèn una gran passió del detall per la microsociologia i per les dades etnogràfiques de cada un dels temes que aborda. Podríem dir que l'autor dels Gitanos Catalans de França és un d'aquells periodistes que caldria tenir com a referent perquè creu en el que fa i mai deixa res a l'atzar. La investigació periodística guia tots i cadascun dels llibres que ha escrit. En Pagès Editors hem tingut la sort de conèixer-lo des de l'any 2003, en què vam publicar el primer dels 6 llibres que tenim editats amb ell. El primer, Viatge a les entranyes de la llengua, en un recorregut per tots els racons dels països catalans, l'autor recollia els microtresors de la parla i també del seu retrocés. El segon, L'os del Pirineu, crònica de l'extermini, l'any 2005, quan només quedaven 5 ossos autòctons al Pirineu, Casanova aborda tots els aspectes referents a aquesta espècie, des d'un punt de vista polièdric, la caça, la població, la biologia, la història, el folklore, etc. Recull a més la tradició oral de cadascuna de les valls sobre aquesta espècie mil·lenària en perill d'extinció. Amb el llibre del complot, el 2008, Visionari, Casanova va ser un dels primers en veure quin seria un dels temes més importants d'avui, la segregació del Bisbat de Lleida i el litigi de les obres d'art. Un dictamen que el juny de l'any 1995, per part del Vaticà, pel qual cedia més de la meitat de la diòcesi de Lleida a la veïna de Barbastre, recollia decisió de lliurar un centenar d'obres del Museu de Lleida a la nova diòcesi de Barbastre-Montsó. El quart, El parlar dels Pirineus, l'any 2012, un llibre de viatges que en compte de descriure paisatges o arquitectures, es fixa els mots i les llengües parlades al vessant meridional de la serralada, vall avall, del Cap de Creus, a la Mediterrània, al Díger, al Mar Cantàbric. El cinquè, Garra bruta i discurs de la por, de l'any 2014, l'ofensiva total dels poders espanyols per dinamitar el projecte col·lectiu de la independència s'ha saldat amb un fracàs. El govern i l'oposició, la corona, la cúpula judicial, l'oligarquia financera, els serveis secrets i els mitjans de comunicació, entre d'altres,
van fer promoure un seguit d'accions de guerra bruta i una campanya constant d'intoxicació propagandística que se'ls ha acabat girant en contra. De l'anàlisi de les publicacions de l'Eugeni Casanova es desprèn que la seva obra té tres objectius clars: la construcció dels països catalans a través de la creació d'imaginaris culturals que els uneixin sota el concepte de nació; el segon, la defensa d'un periodisme d'investigació davant d'atacs a la premsa com els que està demostrant Donald Trump des que és president dels Estats Units. L'Eugeni retorna a l'estil clàssic i madur del terme. Treball a cavall de tècniques antropològiques i sociològiques. Investiga fons, contrasta i pregunta. I només llavors, quan ja no li queda cap altre racó on rastrejar, descriu allò que ha acabat coneixent. I el tercer és l'activisme cultural des del periodisme, una professió que el defineix i aquí, al mateix temps, ell ajuda a definir i, si m'ho permeteu, a dignificar. Ara, amb la publicació que avui els presentem dels Gitanos Catalans de França, treball que va néixer de la tesi doctoral, ens ofereix una eina indispensable per comprendre una part més de la nostra història, la dels catalans d'arreu del món i, en concret, de la comunitat gitana a França. Res més, només desitjo que el puguin disfrutar, aquest magnífic treball, com a mínim, com l'hem anat disfrutant nosaltres des de l'editorial en tot el seu procés. Moltes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula el senyor Joan Argenter, que dirigeix la càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural de l'Institut. Endavant. Moltes gràcies. Bé, jo em trobo aquí amb una múltiple faceta, no? Amb una múltiple personalitat, almenys amb una quàdruple condició, que és la de coeditor, perquè el llibre ha estat una coedició entre Pagès i la Càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural, IEC, Institut de l'IEC, D'altra banda, com a investigador, allò que en diuen investigador principal, IP, d'un grup de recerca en el qual finalment, o del qual va sortir aquest producte, no solament, però bé, i com a director de la tesi, com a director del treball, però també com a lector i com a presentador. Aleshores, aquest llibre és una coedició, no?, entre la Càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural i Pagès Editors. En relació amb això, atès el focus d'interès de la Càtedra, la Diversitat Lingüística i Cultural, reflectit doncs, en el nom, no és pas estrany que la Càtedra s'interessés en la publicació d'aquesta obra. S'integra plenament en la seva línia d'actuació i en la seva col·lecció de referència. Però l'edició acadèmica i l'edició comercial, per dir-ho així, tenen canals de difusió complementaris i sovint desiguals. L'IEC publica obres de gran transcendència científica que no sempre exhibeixen els aparadors de les llibreries. Deixem al marge el diccionari i, per fer honor a l'actualitat i a l'obra, la gramàtica de l'IEC. Era la meva intuïció, tanmateix, que també el llibre sobre els gitanos catalans podia tenir bona acollida, intuïció que vam compartir amb Pagès. Fins ara, els indicis semblen apuntar que no anàvem errats. Vés a saber. Bé, com a membre de l'IEC i de la secció filològica, vull deixar constància també que l'obra que avui presentem va obtenir un dels Premis Sant Jordi de l'Institut d'Estudis Catalans, el Premi Jaume Camp de Sociolingüística. I em cal reconèixer a la família de Jaume Camp de Granollers que el fes possible. I ara com a presentador. Ara com a presentador podria llegir-vos el pròleg del llibre, que és el que moltes vegades fan els presentadors.
Doncs no, m'ha semblat que podia fer una cosa diferent. El pròleg us invito que el llegiu. Ara us parlaré una mica del context, diguem-ne, acadèmic, per dir-ho així, en què en part es desenvolupa la història. Com vam fer coneixença l'Eugeni i jo? Al despatx de la UAB, al meu despatx. Se'm va presentar un paio, mai bé tan ben dit, i l'Eugeni es va assabentar que del nostre projecte sobre diversos col·lectius humans que tenien en comú el fet de ser enclavaments lingüístics, és a dir, comunitats territorials, locals, de llengua altra que la de la societat que els envolta, com ara l'Alguer, per fer-nos una idea, per entendre'ns. I ja havíem fet passar el cas dels gitanos com a enclavaments en la proposta del projecte. És una mica discutible fins a quina mesura, diguem, l'Alguer i la realitat dels gitanos que aquí s'estudien és idèntica, en algun sentit, però algun tret té en comú i, en definitiva, la comunitat de gitana concebuda quasi globalment, fins i tot la comunitat catalanoparlant, diguem, o que parlen gitano, català o gitano, és una mera rosari d'enclavaments lingüístics entesos en aquest sentit. Bé, jo no el coneixia, l'Eugeni, però havia llegit un llibre seu, Els jueus amagats. Vaig percebre que tots dos teníem una inclinació per col·lectius humans perdedors o arraconats pels corrents socials dominants i per la història. Tan bon punt em va parlar del seu projecte i de la manera que me'n va parlar, em vaig adonar que em trobava davant d'una persona que, tant sí com no, escriuria un llibre sobre els gitanos catalans de França, amb suport acadèmic i financer o sense, i que tant li feia si era una tesi doctoral o no. L'autor s'havia proposat escriure un llibre com aquest i estic segur que hauria escrit un llibre com aquest. L'Eugeni no procedia d'una tradició acadèmica de lingüistes, sociolingüistes, etnògrafs, antropòlegs, tampoc tenia per què. Abans s'han citat diguem, la seva formació, que és diversa, en quant a carreres acumulades, però ella, en fi, bàsicament s'ha mogut professionalment en l'àmbit més del periodisme. I això planteja un problema que veurem després. És a dir, que no venia d'aquesta tradició lingüística, sociolingüística, d'etnògrafs o d'antropòlegs, sinó sobretot d'això que en diuen innecessàriament ciències de la informació, com si fos una escola d'espionatge. Jean-Paul Escudero, estudiós del català dels gitanos de Perpinyà, formava part de l'equip, aquest que duia amb el projecte. Quan li vaig comunicar que l'Eugeni faria una tesi doctoral amb el nostre grup, va amollar. Li haurem d'ensenyar a posar notes a peu de pàgina. Bé, no era solament això, no voldria que creguéssiu que estic escarnint el personatge. És anecdòtic, cadascú té la tradició que sé, que té i sap fer les coses que sap fer, i parlaré de les tesis doctorals i el que són o haurien de ser o es creu que haurien de ser. Bé, això mateix, no era solament això, és que el gènere literari tesi doctoral té les seves regles, conceptuals i formals, fins i tot literàries. D'una banda, hi ha una certa idea que una tesi ha d'aprofundir en un objecte específic, focalitzat, un clau que potser després es revelarà la resta de la vida acadèmica. Però l'Eugeni, caparrut, volia fer un estudi en extensió més que no pas en intenció. Tant li feia que jo digués, mira, agafa aquests i segueix-los, no? Agafa un col·lectiu reduït i segueix-los. No, el seu objectiu ja el sabia a l'avançada i era un altre. Ell volia fer un estudi en extensió, volia que la seva recerca abracés tant com fos possible totes les comunitats dels gitanos catalans identificables a l'hexàgon, traçar-ne el mapa, els límits, la ubicació precisa, els itineraris seguits i les relacions familiars o clàniques transpirenaiques,
i comptar-los. És molt difícil de comptar-los, tot i que després ens ensenyarà coses que són estimacions. I no cal dir-ho, tenia un interès molt especial escoltar-ne i aprendre nota de les singularitats lingüístiques. En part, aquest objectiu podia arribar a fer-se viable gràcies a les relacions en xarxa que mantenen els grups gitanos i l'avantatge metodològic que en pot treure l'investigador. Aquesta distribució en xarxa permetia arribar d'un grup a un altre a través d'un parent d'un parent, conegut d'un parent, etc. Però hi havia alguna altra cosa, maneres d'entendre l'objectiu d'una entrevista. L'etnografia, que es basa en gran part, no solament, però en gran part en l'entrevista, però no solament, i el periodisme gràfic o audiovisual, que també tenen alguna cosa a veure amb l'entrevista, no segueixen el mateix patró. I no cal dir de l'interrogatori policial, que també és una entrevista, però que té uns altres paràmetres. L'entrevista, o del judicial, que potser el coneixeu ja. L'entrevista es pot fer amb un guió mental al cap, deixant enraonar la gent, que s'expliqui, no tallar-la si es desvia pròpiament de la pregunta, que l'interlocutor s'allargui si vol mentre no es cansi i sobretot fer-s'ho venir bé perquè l'entrevistador no sigui percebut com un inquisidor. Interessa el que la gent diu perquè, amb ordre o desordre, ens mena envers allò que li és vitalment significatiu. I l'etnògraf ha de saber escoltar, cercar la coherència del discurs a fi de desentranyar-ne el sentit i integrar-lo en l'univers sociocultural del parlant. I proposar interpretacions que després podran ser contrastades amb els interlocutors mateixos. Una altra concepció de l'entrevista consisteix a preguntar amb insistència tossuda fins a aconseguir la resposta que l'entrevistador cercava ja de bon començament o, sense malícia, intuïa interessadament. I encara una altra concepció consisteix a preguntar i avançar alhora la resposta deixant l'interlocutor sense va de boca. Són oficis diferents, podeu identificar-los i potser també podeu identificar un personatge. Bé, l'Eugènia, ja ho hem dit, té la seva formació professional i el seu bagatge cultural, però té una manera d'abordar la feina del treball de camp que l'ha ajudat en això, ara que parlem d'això, de les entrevistes. I és una entrada cordial i directa amb l'interlocutor, facilitada en part perquè era un paio que parlava gitano. De manera que es va convertir en el paio més gitano, un paio de confiança, vaja. Del seu aprenentatge gitano ja ens en parlarà ell. Des del busco gitanos catalans, que els deia, com qui remena el gènere als encants, a l'obra que veiem aquí, des d'aquest busco gitanos fins a l'obra. L'altra idea que sovint surt en l'ambient de les tesis doctorals és que han de tendir a ser un plom. I això no està escrit enlloc. En fi, abans ho ha dit el president, o sigui, és un llibre llegidor, més val, menys feina de passar de la tesi doctoral al llibre. Em plauria comentar algunes coses relacionades amb qüestions molt concretes que surten pel llibre per donar-vos en un tast. Estic molt passat de rosca ja. Per exemple, una de les qüestions, què és això del català, el català gitano i tal, l'Eusebi, ai, l'Eugeni em deia, bueno, però i això què és? És un etnolecte? És un... Com l'he de dir? Ara li he de dir etnolecte? Això em recordava aquell que nosaltres que tant de temps vam estudiar i vam viure que no podíem parlar del sexe i quan vam poder parlar del sexe li havíem de dir gènere. Doncs resulta que aquell dialecte era un nolecte. O potser un criptolecte, perquè era una manera de parlar que permetia que els parlants, els gitanos que parlaven català, no fossin entesos pels paios que parlaven francès. Això ha estat una tradició en el poble gitano des que va sortir de l'Índia, i ara no us ho puc explicar gaire, però la història lingüística dels gitanos sempre ha tendit a convergir en alguns aspectes amb les llengües en què es troba i a divergir en uns altres aspectes, sobretot en el lèxic,
perquè d'aquesta manera fa més difícil la comprensió. No? Penseu que hi ha un... Bé, és igual, deixem. Un altre punt important és si el que aquí està més en qüestió, no? Aquí hi ha un problema que són les barreres socials, les barreres ètniques i les barreres lingüístiques i les barreres culturals. Alguna cosa diré després. Però us vull esmentar també alguns dels casos que esmenta que es troba l'Eugeni. En un fragment ens explica una dona d'uns 30 anys que es diu Baptista, explica esbarada en un campament vora Pergús que a Saint-Estier, una població pròxima, un gendarme se li va adreçar en català. Si la Pestanyí parla gitano, sent fotuts, què haurem de parlar nosaltres? La Pestanyí és la policia. Com pot ser això? S'exclama. Fixeu-vos, o sigui, hi ha la plena consciència de parlar una llengua que és la llengua que els identifica i és la llengua que els separa de la resta del món, per dir-ho així. I al mateix temps dona la idea aquesta que la llengua serveix per amagar, no solament serveix per ensenyar, no solament serveix per dir, sinó que serveix per amagar. No? El flamenc. Aquest l'agafo perquè em va servir per alguna... En fi, dins d'aquesta casa, per portar un argument. En un lloc llegim una confessió. M'ha quitat això del flamenco perquè som cretians. Cretians de cristians. S'han fet evangelistes, aquesta gent. Els nostres pares sí que cantaven flamenco. I un altre. Què és ballar gitano? Pregunta Eugeni. Ballar flamenc. Perquè el flamenc és nostre. Bé, això ells no ho saben, però jo vaig retreure aquest argument en una reunió de la Comissió de Lexicografia en què s'estava debatent si el mot que havia d'entrar al diccionari era flamenc o flamenco, perquè alguna associació devia haver-se mogut, no? I jo els vaig dir, escolta, els gitanos diuen el flamenc és nostre. Això no vol dir que sempre ho digui, però n'hi ha hagut prou que ho diguin una vegada perquè jo ho pogués dir a la Comissió Lexicogràfica. Cantar en espanyol. Una de les coses que m'ha cridat l'atenció és que aquesta gent efectivament parla en català però canten en espanyol. No solament, com es va veure per TV3, no? Quan els hi donen una guitarra, es posen i diuen ara parla català i canta en català. Esclar, canten en català. Però el fet és que molta de la seva cançó més coneguda es vehicula en espanyol. I l'autor pregunta, per què canteu en espanyol? Demano. I el noi em contesta simplement, sé pas. I encara, i com és que sent francesos i parlant català canteu l'espanyol en espanyol? Li dic. Diu, cantem en espanyol perquè la paraula espanyola és guapa. Podem cantar català o patuà, bo, mare de Déu. I això que sabíem pas parlar en espanyol, cantàvem i en sabíem pas. Parlarem pas massa bé en espanyol, però si cantem, sí. Bueno. Això em recorda una autora que estudia el cant dels gitanos de Perpinyà i que té un paràgraf, una mica que traduint, ve dir així. Diu, havien de gravar una entrevista, uns xicots que havien de fer havien de cantar i ella havia de gravar una cançó i no els hi sortia la cançó. I aleshores l'autora diu el problema té a veure en part amb el fet que la cançó estava en espanyol, una llengua que cap d'ells no coneix gaire bé. Li pregunto a Salomón, per què canteu en espanyol? I em mira com si fos idiota.
com si jo fos idiota, perquè és una cançó en espanyol, però que no sou vos que l'heu escrita, pregunta. I conclou, cap resposta. La cançó és en espanyol perquè l'espanyol és la llengua de la rumba, talment com l'austríac Mozart ha composat o va compondre en italià una òpera, perquè l'italià era la llengua de l'òpera. I aturaré aquí perquè alguna cosa haurà de poder dir l'Eugeni, no? Jo crec que, en fi, el que ens cal és agrair-li la seva feina i deixar-lo parlar. Perdoneu. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Us he d'aclarir per començar que finalment vaig fer la tesi sense una sola nota a peu de pàgina, encara que deu ser un cas insòlid per una tesi, però va ser així mateix, i el Joan, que era el director de tesi, no em va reprimir en absolut, sinó que em va encoratjar. I al final em van donar un cum laude, per tant, suposo que no ho van fer del tot malament, això de no posar notes a peu de pàgina, un cas totalment insòlid en una tesi. I un cas també insòlid és que el llibre és la tesi ampliada. Generalment dius que sol ser la tesi una mica sintetitzada, però hi havia tantes coses a explicar, hi havia tantes coses a dir que finalment hi vam haver de posar més coses, almenys un capítol i altres pàgines de coses que van sortir després i que eren interessants. I això em dona peu, doncs bé, a agrair a tots els senyors i la senyora que hi ha en aquesta taula, perquè sense ells, tots plegats, aquest llibre no hauria estat possible. Potser hem de començar pel senyor Ros, que ens acull en aquesta santa casa, i mai ben millor dit. Estic molt content de poder presentar el llibre doncs, en la seu de l'Acadèmia Nacional Catalana, i crec que també, en justa correspondència, hauria de dir que aquest llibre aporta dos nous dialectes a la llengua catalana, fins ara desconeguts, i desenes de milers de nous parlants. És un cas nou, seria un honor per a mi que en aquesta casa també s'acabés estudiant gitano un dia d'aquests, no? I ja va començar el Joan posant aquest flamenc, imposant el flamenc dels gitanos catalans de França, doncs aquesta santa casa crec que també ha d'acollir doncs, aquests nous, com li han de dir, Joan, etnolectes, criptolectes, dialectes, com li han de dir? Doncs que en fi, jo suposo que algun dia aquí se n'haurà de parlar d'això. Potser és una pincellada ja dir que els gitanos catalans de França parlen dos criptolectes, etnolectes, dialectes, un que és el basat de Perpinyà, en els gitanos catalans de Perpinyà, que no parlen rossellonès, sinó que parlen una barreja de rossellonès i català central, amb elements propis, i després hi ha un altre dialecte que també es descobreix aquí, que és una barreja de català lleidatà, de català nord-occidental i aragonès, que són gitanos que no van migrar per la costa com els altres i van radicar per Pinyà i després es van escampar per França, sinó que van des de la zona occidental de Catalunya, bàsicament Lleida i les comarques aragoneses pròximes, doncs famílies ja unides en aquest punt geogràfic van sortir cap a França pels passos del Pirineu Central i parlen un altre dialecte diferent, que és català occidental amb elements aragonesos i amb elements propis i únics. En fi, són coses dels gitanos, coses que són veritablement úniques. Doncs bé, hem agraït, començava agraint pel senyor Ros, que ens acollia en aquesta casa, el Joan ja li ha començat a agrair, sense ell aquest treball no s'hauria fet mai, pel suport intel·lectual, pel suport econòmic a l'integrar-me en aquest grup i per l'encoratjament, diguéssim, que també moral de tirar-lo endavant, perquè ha sigut una feina molt llarga, una feina costosa, han sigut 4 anys a la carretera i alguns abans previs i alguns després per escriure el treball, i bé, va ser finalment una tesi, hauria pogut no ser-ho, hauria pogut ser simplement un llibre, i una mica en tot això hi va posar ordre el Joan, perquè jo estava una mica confús. Parlem de l'Eulàlia Pagès, editorial Pagès, és un cas insòlid que una editorial vulgui publicar 700 pàgines d'un tema tan especialitzat com aquest.
Jo fa molts anys que treballo amb ells, som molt amics amb el Lluís, amb el seu pare, i els vull agrair especialment que hagin volgut confiar en aquest treball, que no sé al final si serà rendible econòmicament, però espero que intel·lectualment i socialment i nacionalment sí que ho sigui, i en aquest sentit estic doncs molt reconegut a l'editorial Pagès. I finalment l'Albert, que tinc aquí a la vora, també jo diria que és un cas una mica peculiar i potser únic, perquè ell com a... No sé si vosaltres sou una entitat política, però quan ell es va assabentar, molt abans que sortís el llibre, doncs que s'havia fet aquesta recerca i que existien desenes de milers de persones escampades per França que parlaven català, ell em va dir, això és feina nostra. Dins de la nostra comesa, com a diplocat, com a representants diplomàtics de la Generalitat a l'estranger, que no sé si ho he dit bé, doncs aquesta gent ens correspon conèixer-los, estudiar-los, divulgar-los i, en certa mesura, integrar-los dins de la, no sé si dir la catalanitat, però sí d'un col·lectiu bàsicament que està representat doncs en el que alguns han dit de la catalanofonia. No? I no únicament això, no únicament aquest interès personal, previ a la publicació del llibre i fins i tot penso que a la lectura de la tesi, sinó després un suport en l'aparició del llibre, un suport econòmic i un suport també moral i un encoratjament. Per tant, moltes gràcies Albert, moltes gràcies al Diplocat i en fi, espero que també aquest llibre en certa mesura doncs, pugui ser útil doncs, a la feina que feu vosaltres i una mica també a la cultura i a la cultura del nostre país que vosaltres representeu a l'exterior. No? Per tant, un cop fets els agraïments, que realment ho són sincers, perquè sense totes aquestes persones aquest treball que ara té 700 i tantes pàgines doncs, no hauria pogut sortir, potser us he d'explicar una mica de què va aquest treball. O potser us puc explicar també com va començar aquest treball. Hi ha una festa, un romiatge, una reunió a la Provença que es diu les Santes Maries de la Mar, on cada any s'apleguen gitanos, en diuen de tota Europa, la gran festa dels gitanos d'Europa, el 25 i el 26 de maig. Jo hi vaig anar una vegada per curiositat i vaig sentir gitanos que parlaven català. Jo coneixia la comunitat de gitanos catalanoparlants de Perpinyà i vaig pensar, gitanos de Perpinyà. Normal que parlin català. I vaig tornar al cap d'un parell d'anys per fer un reportatge per un diari de Barcelona i em vaig començar a parlar amb aquesta gent, els gitanos, que parlaven català, que venen de tot França en aquest sentit. I em van dir, no, nosaltres som de Montpellier. Com de Montpellier? I a Montpellier parleu català. Sí, tots els gitanos de Montpellier parlem català. D'altres de Besiers, d'altres de Lió, d'altres de Grenoble. I tots parlaven català. No, és que tots els gitanos de Lió parlem català. Com? Parlem català els gitanos de Lió? I què hi feu parlant català a Lió? Oh, diu, els jaios ja el parlaven. Els jaios, ells no diuen, avi és una paraula paia, ells diuen sempre jaio, que és una paraula perfectament catalana, perquè per exemple, els meus pares són de Fraga i allà es diu jaio i no es diu avi. O al Vendrell, per exemple, també es diu jaio. No? Doncs els gitanos diuen jaio. Doncs els jaios ja parlaven català a Lió. Com parlaven català? I això qui ho sap, qui ho coneix, com s'ha estudiat? Doncs d'allí estant, de les Santes Maries de la Mar, vaig anar a Arles, que és just a la vora, a 30 quilòmetres, i em vaig trobar un barri sencer de gitanos que parlaven català. I tots el parlaven perquè els jaios ja el parlaven. És a dir, quan els hi preguntes, escolta, i vosaltres des de quan parleu català? Recordo a Perigús, vaig arribar a un campament de caravanes, vaig demanar per la persona més vella, i li vaig preguntar a un senyor que es deia Batista, que com tants n'hi ha, quantes generacions fa que sou aquí? I em va dir 100. Vull dir, ells no tenen memòria més enllà del que són els avis, perquè la majoria continuen sent analfabets doncs, com han estat durant tota la història. No? Doncs, bé, els gitanos de Besiers parlaven tots català, els gitanos de Lió parlaven català, els gitanos de Montpellier, els gitanos de Carcassona, i com pot ser això? Comunitats catalanoparlants dels jaios des de feia moltes generacions radicades allà i que aparentment ningú coneixia aquest cas, no se n'havia estudiat, no se n'havia parlat. Joan, quan jo et vaig plantejar això em vas dir, és impossible això, no pot ser, no pot ser, i jo també em deia,
no pot ser. Diu, algú ho hauria d'haver dit abans, això. Doncs no, ningú ho havia dit abans. Per què? Perquè suposa que la gent té recança parlar amb els gitanos. No? La gent no s'hi posa, veu un gitano i no li surt del cor parlar-hi. Però això no només ens ha passat a nosaltres, als catalans actuals, que hem deixat passar generacions i generacions, 100 generacions de gitanos catalans escampats per França sense adonar-nos-en, sinó que tu ressegueixes els textos d'autors francesos del segle XIX, com ara George Sand, que és l'autora més coneguda, o altres com Perdiguier, que ells ho esmenten en els seus textos. Diu, hi ha gitanos, hi ha una gent nova que ens arriba a principis del segle XIX que parlen un espanyol corromput que ningú sap d'on venen ni qui són, perquè era quan començaven a arribar els gitanos catalans a França. I tots deien, i aquest un autor que es diu Olivier Perdiguer, diu, els hauria d'haver demanat qui són i d'on venen, diu, però no he gosat, no? És a dir, això és el que ha passat durant segles amb els gitanos catalans de França. Ningú no ha gosat parlar-hi, i com que ningú ha gosat parlar-hi, aquest cas no ha estat revelat. Aquesta és una mica la qüestió, no? Doncs vaig començar a recórrer barris de diverses ciutats i comunitats senceres que parlaven català. I quan els hi demanes amb ells, escolta, i qui més parla català? On teniu parents vosaltres? Ells diuen, on hi ha a França comunitats que parlen català? Ells diuen, a per tot, però a per tot on? Diu, a per tot França, perquè els gitanos es mouen en relacions familiars, o sigui, ells van... El seu imaginari col·lectiu és la família. I llavors ells es mouen a partir doncs, de les relacions familiars que tenen. I llavors, a per tot, doncs, ells, per exemple, doncs, a per tot on tenen parents que parlen català, doncs hi ha catalanoparlants, i a partir d'aquí, aquest va ser una mica el meu mètode de recerca, clar, l'únic mètode possible, perquè això no estava escrit enlloc, ningú ho havia treballat. No? Llavors, a partir d'aquest mètode de recerca, que és on teniu parents, on sabeu vosaltres que hi ha gitanos catalans? Doncs mira, jo tinc parents en aquesta ciutat, tinc parents a Estrasburg, o tinc parents, n'hi ha fins a Douai, fins a tocar de la frontera de Bèlgica, o jo en tinc a Grenoble, o jo en tinc a Tolosa. Doncs a partir d'aquest mètode, no sé si és gaire científic, Joan, però sí que és periodístic, doncs a partir del mètode de preguntar i presentar-se allà, com que ells viuen en caravanes, generalment n'hi ha molts que viuen en caravanes o que viuen en barris que en francès se'n diu HLM, d'habitatges de lloguer facilitat, doncs jo em anava presentant i quan em presentava sempre em deien, hi havia algú, perquè sempre hi ha algun gitano a la porta d'allà on hi hagi gitanos, esperant pel plantat, i sempre et demanaven, què és que vos volem ser? Jo li demanava, què parleu català? Oh, parleu català, seu gitano, passeu, vos també parleu gitano, passeu. Quedeu-vos a dinar aquí amb naltros, no? O sigui, aquest va ser bàsicament el mètode de recerca, no n'hi havia cap altre de possible. Per això el Joan ha dit que vaig fer una recerca en extensió. Algun antropòleg que em va suggerir al principi, doncs, diu, tu t'has de quedar amb una família gitana 6 mesos i veure com viuen, com mengen, què pensen, com van al lavabo i com es relacionen. Jo vaig dir, no, perquè el que necessitem nosaltres saber ara és qui són aquesta comunitat de catalanoparlants, que sabem que estan escampats per bona part de França i que no sabem ni quan són, ni qui són, ni què fan, ni d'on venen, ni quan han arribat i ni d'on han arribat. Suposàvem, o calia suposar, que havien arribat de Perpinyà perquè la majoria de gent parlava doncs, l'etnolecte, criptolecte, dialecte dels gitanos catalans de Perpinyà, que, repetim, no és rossellonès, sinó que és una barreja, perquè tots els gitanos de Perpinyà venen del sud. Potser ara hem de començar a parlar d'aquestes primeres migracions. El 1783 hi ha una pragmàtica, una llei del rei Carles III espanyol que permet als gitanos viatjar. Fins a aquell moment, les lleis espanyoles o castellanes anteriorment, perquè la llei catalana era diferent fins al 1714, com bé sabeu, doncs no permetien als gitanos viatjar, ni els permetien exercir les seues professions tradicionals, que generalment són el que els francesos en diuen maquinyons, que és tractants de cavalls. I se'ls obligava a ser pagesos, perquè els volien radicar, tenien prohibit parlar al caló, tenien prohibit vestir com vesteixen els gitanos, tenien prohibit viatjar, és a dir, se'ls volia integrar. Uns anys abans se'ls va recloure a tots en presons, homes i dones separats, per exterminar-los.
la llei del punt final que no se n'ha parlat mai, no se n'ha parlat a Espanya, no es coneix. Aquí hi ha un capítol dedicat. Primer els van voler erradicar d'aquesta manera, no se'n van sortir, els gitanos van continuar vivint, existint, parlant la seva llengua, i va haver un moment que ja es van cansar una mica de perseguir-los i van obrir la mà. Això va ser el 1783 i va dir, va, podeu viatjar. Llavors, bàsicament, els gitanos de l'Empordà i després de més al sud ja van començar a passar per Pinyà. En aquell moment, encara ara, però sobretot en aquell moment, l'Empordà, bàsicament Figueres, d'on sortien molts els gitanos, i Perpinyà, doncs, eren evidentment el mateix país i els gitanos eren gitanos locals a les dues parts de l'Albera. Doncs molts gitanos de l'Empordà, famílies Cargol, famílies Malla, els cognoms, de seguida són identificables els gitanos de catalans de França perquè tenen 12 o 13 cognoms i veus que tots estan barrejats, casat un pubill amb una serviola, un Malla amb un patrac, vull dir, els cognoms de seguida els identifiques, per tant és fàcil trobar-los. I a més tots són tractants de cavalls o la professió complementària, que és esquiladors. Doncs bàsicament els gitanos de l'Empordà comencen a passar a Perpinyà perquè eren moments de, primer, que poden viatjar, després eren moments que al sud de França i diverses guerres necessiten cavalleries. Hi ha una fira a Perpinyà que és molt important, la de Sant Martí de Bestiar. Ells comencen a anar a aquesta fira, els gitanos empordanesos. Per això diem que els gitanos de Perpinyà no parlen rossellonès, sinó que n'hi ha molts encara que continuen parlant empordanès i, evidentment, amb elements rossellonesos, no? I elements propis. Doncs passen a Perpinyà es guanyen millor la vida, ja són a França, no han deixat de ser a Catalunya, continuen parlant com han parlat tota la vida, no els cal canviar de llengua, tothom a Perpinyà en aquell moment parla català, estan establerts a Perpinyà, però ells ja en aquell moment, i també ara, però sobretot en aquells moments, eren gent molt negociant, doncs comencen a recórrer les fires de bestiar, seguint bàsicament dues rutes. Una, la ruta de la Mediterrània, és a dir, Perpinyà, Narbona, Montpellier, Besiers fins a Nissa, i després una altra ruta que seguint la Garona, van de Perpinyà cap a Tolosa i de Tolosa segueixen la Garona fins a Bordeus i també una mica al nord a Dordonya, que ara encara n'hi ha molts. Doncs bàsicament comencen per qüestions laborals, de feina, de resseguir les fires, comencen a seguir aquestes rutes i ells bàsicament primer no havien canviat de país, havien anat de Figueres, sobretot, i d'altres poblacions empordaneses, a Perpinyà, allà ja hi havia família, eren bàsicament radicats a Perpinyà, tornaven a casar-se a Figueres, hi havia una guerra a Figueres, se n'anaven a Perpinyà per refugiar-se, que sempre han fet els gitanos, hi havia una guerra a Perpinyà, se n'anaven a Figueres per no fer la guerra, etc. Vull dir que tenien aquestes relacions a les dues bandes de la frontera, però quan eren a Perpinyà ja eren a França i es van començar a escampar. Molt aviat ja els comencem a trobar cap al nord, cap a Normandia. Per exemple, el 1840, no, el 1824, ja es radiquen uns patracs, que és un cognom català de Figueres, i que ara ha desaparegut a Figueres i està molt escampat per França, és un dels cognoms dels gitanos catalans a França. Doncs el 1824 hi ha un patrac que s'estableix a una població petita de 2.000 habitants a 170 quilòmetres al sud de París, o sigui, ja molt al nord de França. I els trobem allà durant 40 anys. I llavors els patracs comencen a portar servioles, comencen a portar malles, comencen a portar ferrers, que són els altres cognoms, i els trobes que es van casant. Estan allà durant 40 anys i després... No, he parlat amb historiadors locals, no sabem per què, però devien tenir algun negoci allà, no hem pogut escatir per què, però durant 40 anys hi va haver tota una comunitat gitana ja a partir del 1824 al sud de París i a partir d'aquell moment desapareixen de la ciutat, això ho fan molt els gitanos, no? El patriarca, potser no hauria de dir patriarca, que ells no ho diuen, però... El patriarca diu que cal canviar de lloc pel que sigui i tota la família, que poden ser 200 persones, doncs canvien de lloc, no? Canvien de lloc. Doncs ja molt, a partir de 1783 comencen a sortir de l'Empordà i s'estableixen a Perpinyà i ja cap a 1800 ja hi ha també una població no únicament a Perpinyà sinó a Besiers, que ara n'hi ha molts de gitanos catalans a Besiers, n'hi ha potser uns 1.500, i ja es comencen a escampar per França. Una mica aquesta
és la dinàmica. Jo n'he localitzat 160 comunitats. Sabeu, i si no ho dic, a França la Constitució impedeix fer estadístiques per qüestions ètniques. És a dir, no, fins i tot em vaig trobar a Carcassona una assistent social que treballava amb els gitanos de Carcassona que havia intentat saber quants n'hi havia, perquè ho necessitava pel seu treball. I diu, vaig ser advertida seriosament per voler comptar gent perquè eren gitanos. O sigui, no es pot fer això. Per tant, jo no disposava de cap mena d'estadística i el meu mètode també ha sigut, no sé, Joan, si és gaire científic, doncs preguntar als gitanos, escolteu, quants sou? No, és broma, però, per exemple, a Bordeus, a la zona del Bordelès, molt a la vora, hi ha un gitano català espavilat que fins i tot em va dir, jo tinc llibres en català. I, perquè ells generalment diuen que parlen gitano, vull dir que ells solen parlar gitano, però ell sabia que era català el que parlava. Em va dir, tinc dos llibres en català, i dic, sí, i diu, vés-ne a buscar un, no? I em va portar un llibre de la Caixa del 1978 sobre no sé què, però ell tenia consciència de ser català i tenia un llibre en català a casa, i quan va venir un gitano com jo de molt lluny, doncs em va fer mostrar el llibre, volguem dir, tu i jo podem llegir aquest llibre, tu i jo tenim alguna mena de relació o de concubinatge. No? Per tant, doncs aquest gitano, que a més és empresari, perquè ell té una colla tot de gitanos i també alguns de roms que treballen amb les vinyes, els contracten doncs, per collir la vinya, per esporgar i per fer altres feines de vinyes allà a la zona de Bordeus, doncs, a més, aquesta persona coneix, em va explicar fins i tot tota la gènesi i la genealogia de la seva família i de quan havien sortit de Figueres i quan havien arribat a la zona de Bordeus, això a mitjan del segle XIX, doncs, amb ell vam estar tot un matí o més i vam estar contant, diu ells es diuen Dominic ara, que havien sigut Domingo, i llavors una branca de la família continua dient-se Domingo i es diu Dominic. Diu, els Dominic, no, Domingo, quan ens trobem als casaments, diu, som uns 500, sempre. Vull dir, llavors dic, bueno, llavors podem dir, diu, i tots parleu català, tots parlem català. Llavors demanava jo a les criatures, que em diuen ells, les criatures, tu parles català, i tots et diuen, sí, parli català, no? Vull dir, per tant, ells havien conservat en aquella zona tan llunyana el català en totes les generacions, cosa que no sempre és així, i ells m'insistien que eren 500, en els enterraments, amb els casaments i tal. Llavors vam estar comptant tots els cognoms catalans que hi havia a la zona, Ferrer, Malla, Batista, un total de 9. I diu, tots som com nosaltres o més. Per tant, jo vaig dir 9 cognoms. Bueno, n'hi havia uns dels Ferrers que s'havien convertit en Manuix, que són els gitanos de procedència, el rom de procedència alemanya. No? Bueno, total, 9 famílies per 500, 5 per 9, 45. A la zona de Bordeus vam comptar 4.500 gitanos catalanoparlants. És científic, Joan, això. No ho he posat en nota a peu de pàgina perquè per no deixar-ne constància, però una mica el mètode, ja veieu quin ha hagut de ser, però és aproximat. Per exemple, a la zona de Montpeller vaig parlar amb un representant de la comunitat que es dedica a esperonar que els gitanos catalans votin. Per tant, i llavors té contactes, diguéssim, amb l'oficialitat francesa i ell és una mica l'intermediari. Llavors ell, amb ell vam estar comptant, diu, jo em compto entre 4.000 i 5.000, i llavors t'ho explica, perquè quan els he de fer votar, parlo amb aquest altre, i després també, per exemple, a Montpeller doncs, vaig parlar amb una senyora, una tal Chantal Delmas, que durant 57 anys doncs, havia estat treballant en assistència social, és una persona ja molt gran, no sé si és viva encara, doncs havia estat treballant amb els gitanos, i també em va donar aquesta xifra, a Montpeller entre 4.000 i 5.000. Per tant, ja que som a l'Acadèmia Catalana de la Llengua, potser hem de començar a considerar que a Montpeller hi ha més catalanoparlants que a Alacant. Perquè, vull dir, realment... I a més, aquesta senyora Chantal Delmas estava molt amoïnada perquè em deia, mira, les joves de 20 anys els hi parlen
els hi parlen català a la canalla. Però això què és? Els estan marginant. Vull dir, absolutament preocupada perquè els gitanos tenen fills molt aviat, potser a partir dels 16 anys o dels 15, i em deia que això, que aquestes joves mares continuaven parlant en català als seus fills. Però què s'han pensat, no? Com pot ser? Se'ls estan marginant. En fi, per tant, tenim constància doncs, que a Montpeller encara hi ha aquestes 4.000 o 5.000 persones. Per tant, no sabem quants n'hi ha, però sabem que són desenes de milers i que n'hi ha des de Douai, tocant de la frontera amb Bèlgica, fins a Niça i fins a Bordeus. És a dir, escampats per bona part del territori francès. Aquest seria una mica el mapa, les zones més fosques amb gris, n'he comptat que n'hi ha més de 2.000, les zones amb vermell n'hi ha més de 1.000, després amb carabassa 500, 300 i els punts doncs, hi ha presència. Una mica, aquestes són les comunitats, unes 160 que jo he localitzat. Evidentment n'hi ha més, però sabem que almenys hi ha 160 comunitats de gitanos catalanoparlants, que a més estan molt relacionats entre ells, que procuren casar-se entre ells i que mantenen els costums i que mantenen els vincles de llengua. No sé si ja m'estic excedint i no sé si pecaré de supèrbia, però jo crec que aquest llibre no únicament descobreix els gitanos catalans de França, sinó que inaugura la gitanologia a la cultura catalana. El Joan un dia em va dir: ara coneixerem bé els gitanos catalans de França i no coneixerem els gitanos catalans de Catalunya. És així mateix. Ningú ha estudiat els gitanos catalans de Catalunya. Fins i tot jo comentant el llibre amb... Anava a parlar d'un amic, però parlaré del barri de la Pólvora de Girona, perquè jo no únicament vaig estudiar els gitanos catalans de França, sinó que vaig anar a buscar les arrels. D'on havien sortit, per què havien sortit, vaig anar a Perpinyà, evidentment, tot el Rosselló, he entrevistat a gent de tot el Rosselló que expliquen com han partit cap a França endins, la gent sobretot de l'Empordà, de Figueres, de Lleida, de Barcelona, etcètera, etcètera, que han migrat cap a França. Totes aquestes migracions en origen també les he estudiat i les assistents socials del barri de la Pólvora de Girona, que és un barri on hi ha 1.300 persones, on viuen la majoria de gitanos de la Pólvora, quan els vaig dir que estava buscant patracs i pubills i ferrers, em van dir: no, impossible, no hi ha gitanos que parlin català, no existeixen. La gent es pensa que no hi ha gitanos que parlen català, n'hi ha molts així a Catalunya, perquè clar, estem acostumats a sentir els gitanos que parlen espanyol. Doncs no. Hi ha molts gitanos que parlen català, els gitanos catalans han parlat català sempre, i aquest llibre també estudia aquests gitanos i aquests costums. No se n'havia parlat, no s'ha fet mai un llibre. O sigui, si busqueu els llibres, jo lògicament m'ho he hagut de llegir tot, si busqueu els llibres sobre gitanos a Catalunya, trobareu llibres, els gitanos de Badalona, com escolaritzar-los, o problemes socials dels gitanos, però no hi ha un treball, no existeix un treball antropològic que expliqui qui són els gitanos catalans, d'on venen, quan van arribar a Catalunya, quina llengua parlen, per què parlen d'aquesta manera, i aquest llibre també, i si em permeteu la immodèstia, inicia aquest estudi, perquè aquest llibre t'explica doncs, la sociologia, els costums, i revela moltes coses, com per exemple una cosa que no s'havia comentat mai dels gitanos catalans, que és que tenen o tenien el costum de cremar els béns quan hi ha un difunt a la família. Llavors jo m'he trobat famílies a França, que una dona que em deia, una dona que diu: jo quan me vagi a morir me'n aniré a la caravana, perquè ells, un detall que no us he contat és que molts que tenen casa continuen tenint la caravana aparcada fora, perquè ells continuen anant de viatge sovint, no? I diu: jo me'n aniré a morir a la caravana perquè si no els meus fills són capaços de cremar la casa quan mori, no? Perquè tenen el costum justament, aquest, no sé si és un ritual purificador, doncs de cremar absolutament tot el que pertany al difunt. Aquest detall que els gitanos catalans de França conserven i els gitanos catalans d'aquí havien practicat i han perdut, doncs no s'ha comentat mai, no, ningú ha dit això, ningú ha explicat que els gitanos catalans fan això. Bueno, els gitanos catalans, els gitanos espanyols i els manuix i el rom, és a dir, és un costum del rom general d'Europa. Aquí s'ha perdut, però els gitanos catalans de França, que se'n van anar d'aquí doncs, al llarg del segle XIX o a finals del XVIII, doncs ho continuen practicant. I com això, doncs, el ritual del mocador pel casament molts rituals que practiquen en la seva cultura. Per tant, aquesta és una mica la qüestió. Aquest llibre descobreix o explica l'existència
d'aquestes comunitats. Aquestes són algunes de les fotos, algunes fotos que us puc mostrar. Aquest senyor, el tercer per la dreta, es diu Paul Reyes i és un dels membres dels Gypsy Kings. Veieu que me'l vaig trobar aquí un desembre glaçadíssim, molt de fred. Això és a Arles, aquest és un barri de gitanos, em presento allà i, com sempre, què és que vos volem, si que parleu català? Oh, parleu, veniu aquí a escalfar-vos i tal. Diu, i em van dir, aquell és un músic molt famós, no? Músic molt famós, és un músic dels Gypsy Kings. Vull dir, el grup francès més internacional que té que ven més discos arreu del món és un grup de gitanos catalans, els Gypsy Kings. Per tant, diguéssim que hi ha, que els coneixereu, són aquests de Volare, Cantare, és un grup molt famós. Doncs tots, aquest senyor parla un català excel·lent, ell em va estar explicant que van aprendre la rumba del Peret, que la van adaptar, que la van saber comercialitzar, em va explicar què és el que cantaven els seus pares, perquè el seu pare, que tenia com a motiu el porc, doncs té una plaça dedicada ara a Arles i va ser una persona notable que tocava amb Manitas de Plata, un altre català notable que feia guitarra flamenca. Va vendre més de 90 milions de còpies. Va morir fa 3 o 4 anys, als 90 i tants anys, i va actuar al Carnegie Hall de Nova York, o sigui, poca broma. Doncs era un gitano català que es deia Baliardo, que venien de Mataró, perquè he rastrejat l'origen, a Mataró es deien Baliarda, i després a França el cognom va evolucionar a Baliardo, i ell va néixer amb una carreta als afores de Set el 1921. Doncs, bueno, això per il·lustrar que alguns dels gitanos catalans, doncs hi ha l'anècdota també, que diguéssim que són gent com se'n diuen, catalans universals. Doncs també a França tenim gitanos catalans universals. I hi ha una anècdota, per exemple, que hi ha un film del François Truffaut, que és L'enfant sauvage, L'infant salvatge, que no sé si l'heu vist, penso que és de l'any 74, doncs el protagonista, el nen salvatge, es diu Jean-Pierre Cargol, és de Montpellier i és un català. I l'anècdota és que el director de fotografia d'aquesta pel·lícula era el Néstor Almendros, que era un barceloní, i llavors el nen no sabia parlar bé francès encara, perquè havia viscut, era petit, havia viscut molt dins la comunitat catalanoparlant, i el Néstor Almendros feia de traductor entre el Jean-Pierre Cargol i el director de la pel·lícula, que era el François Truffaut. Vull dir que, en fi, hi ha algunes anècdotes simpàtiques, curioses, que també ens il·lustren una mica la vida dels gitanos catalans a França. Aquesta és la família Malla, Malla en l'origen, ara francisat, a la placeta de Nims, que és on viuen els gitanos catalans de Nims, un bar que se'n diu la placeta, un mercat a Agde, aquest senyor parla un català repicat, que en diuen allà excel·lent, el culte a Narbona. Aquest va ser un dels primers entrades que vaig tenir, no? Aquest senyor, el senyor Engràs, que està a dret, doncs es diu Rudi Baptista, i me'l van presentar a Narbona, un català excel·lent. Dic, què parleu català? Diu, vine aquest vespre al culte i ho veuràs. I aquí al culte, doncs, totes aquestes persones, la majoria, doncs, parlaven català a Narbona, no? També altres, aquest es diu Ferrer, el cognom inicial és amb R final, ha evolucionat, com que la R final és muda, ha evolucionat a T a França. Això, un dinar molt agradable que vaig tenir amb famílies a Montpellier. Veieu aquest senyor amb l'escut del Barça? Ah, una anècdota divertida és que tots els gitanos catalans són seguidors del Barça, i els gitanos espanyols, que també n'hi ha, són seguidors del Madrid, no? Llavors, n'hi ha molts amb la samarreta del Barça, i aquest jove, que tenia 34 o 35 anys quan vaig parlar amb ell, doncs ell ja li costava molt parlar català, no? I se'n penedia, no? Perquè ell era fill, ell es diu Ruiz, fill de gitano espanyol, i sa mare és catalana. I llavors li costava molt i es passava sovint al francès i li sabia greu. I li sabia tan greu estar perdent la cultura que a la seva filla, la que té en braços, li va posar de nom, però de nom de fons, catalana. I em va recalcar, amb una final en català, no pas amb una francès. Vull dir que tenen aquesta consciència molts del col·lectiu al qual pertanyen. Bé, gent gran amb la qual vaig parlar,
aquí vaig estar parlant, ara només n'hi ha dues, però vaig estar parlant amb 5 o 6 dones, això és una caseta d'obres, aquest lloc és molt curiós, Canyo-sur-Mer, a la vora de Niça, perquè al terreny d'un antic càmping abandonat s'hi han instal·lat casetes d'obra o caravanes i hi ha 600 persones que parlen totes i totes les generacions únicament català. Vull dir, això també m'hi he trobat a molts llocs, per exemple, al barri de Monteverua, a Montpellier, que és un autèntic gueto, perquè has de passar per un lloc que ells tenen controlats, i allí viuen 1.500 persones que no es relacionen amb ningú. Vaig allí, em poso a parlar, i els joves d'allà em diuen, aquí tots parlem català, fins i tot els moros. I llavors, quan entren els moros, diu, tu, moro, parla-li català al paio. I el moro li parlava català al paio perquè, clar, el moro viu allà i no té altra manera d'integrar-se en aquella comunitat de 1.500 persones que parla en català i ha viscut tota la vida. I el paio moro, perquè els paios, un pot ser paio francès, pot ser paio italià o pot ser paio moro. En aquest cas era el paio moro, doncs parlava un català repicat que en diuen ells perfecte. No? Doncs aquí hi ha una comunitat de 600 persones, absolutament totes parlant un bon català. Una altra visió de... Això és el càmping Caraïbes, el lloc del qual us estic parlant, amb un seguidor del Barça. Això és a Marsella, també aquí hi ha un camp de caravanes on hi viuen unes 300 persones, tots parlen català. Per exemple, el senyor de la dreta es diu Masati, i l'havia dit, però si et dius Masati, com és que ets català? Diu, sí, Masati és català, tota la vida els Masati hem estat catalans. I llavors, bueno, i com veieu, hi ha a França hi ha diferents, no és que siguin catalans, sinó que hi ha diferents comunitats de gitanos. N'hi ha uns que venen del Piemont, que són els Sinti, i en aquest cas, doncs, evidentment, hi ha hagut un matrimoni entre un Sinti Masati i una catalana, que es devia dir Patraco, Ferrer o Pubill, i el descendent és aquest senyor que ja es pensa que els Masati doncs, són catalans de tota la vida. Això és a Monteverú, justament on us demanava, una família que se'n va haver d'anar fa 60 anys, això passa molt entre les comunitats gitanes, de Perpinyà, perquè va haver una baralla i un va matar l'altre, la llei gitana diuen que el que ha matat ha de fugir, i ells van ser els que van fundar doncs, aquesta comunitat a Monteverú, que ara és molt nombrosa, són 1.500 persones. Això és Monteverú també, això és Josep Mathieu, aquest és el representant que conta els gitanos catalans perquè vagin a votar. Més Barça, això és amb una parada a les Santes Maries de la Mar, aquest senyor també es diu Toño Serviola i parla un català repicat. Ell vivia abans en un barri de paios i ara s'ha construït, es va comprar un terreny i ara ja, diu que ja per fi, quan és gran, pot viure com els gitanos. És a dir, amb caravanes i casetes i tal, i allà ha reunit tota la família. Aquest és el senyor que té un negoci a la vora de Bordeus, que treballa per la vinya, i ell contracta altres gitanos perquè treballin. No? El que té dos llibres en català a casa. Aquest és un dinar al qual vaig estar convidat, el pare de família presidint la taulada. També a Riberac, a Dordonya n'hi ha més de 2.000 de gitanos catalans. Com vaig contar els gitanos catalans de Dordonya? Doncs en aquest cas vaig parlar amb... totes les diòcesis franceses tenen un homonier, un almoiner, que en diuen, que és l'encarregat de relacionar-se amb els gitanos i que sobretot els vigili que no es facin evangelistes. I llavors ell feia 17 anys que estava treballant amb totes les comunitats gitanes, havia recorregut tot el departament i ella em va dir que el departament, tots són xifres aproximades, però vàlides al cap i a la fi, al departament hi havia uns 10.000 rom, zigans, és a dir, el nom francès és zingars, zigans, engloba totes les comunitats, i que una quarta part aproximadament eren catalans. Doncs cal comptar que a Dordonya doncs, hi ha uns 2.500 gitanos catalans. Aquesta és la Jaia Xocolà, que tota la vida encara ha viscut itinerant, és a dir, nòmada. La majoria de gitanos catalans tenen casa, però n'hi ha alguns que són nòmades encara, i bueno, em va estar contant moltes històries en aquesta festa d'aniversari a la qual vaig assistir, doncs, que estaven acampats a Lourdes. A Lourdes hi ha un pelegrinatge de gitanos cap a finals d'agost
hi ha molts gitanos itinerants que hi van. No? I tradicionalment els llocs de pelegrinatge servien per agrupar les famílies quan eren nòmades, perquè es trobessin, per disposar casaments, etc. Una altra, la Jaia Beatriz de Grenoble, un català molt bo, de les últimes que parla català a Grenoble. Aquest és el barri dels gitanos de Grenoble. Aquesta és la família més septentrional de gitanos catalans, o de les més septentrionals, a Douai, ja a tocar de la frontera amb Bèlgica, i aquest senyor de la camisa de ratlles fosca que hi ha al centre, que es diu Reyes, Tonet Reyes, em va dir que ell tenia la clau del nord, perquè era el gitano que parlava català més al nord de França. I llavors ell s'ha establert allà i ha format una família i tots parlen català, vull dir, una família que poden ser unes 40 persones, amb fills, amb gendres, etc. No? Aquest, el negre, diuen, aquest ja pertany, és a Sant Gaudens, i aquests pertanyen a aquesta comunitat que parla català nord-occidental, que us deia, molt interessant, perquè té un lèxic propi barrejat amb aragonès. Per exemple, tots els gitanos catalans de França diuen a la llengua, li diuen llenga, és a dir, com es diu a Barcelona, vaja, i com es diu a Perpinyà. Però ells no, ells diuen luenga, que és aragonès. I no diuen botura, com diuen tots els gitanos de França, al cotxe, sinó que ells en diuen carro, suposo que quan encara viatjaven. I tenen, diguéssim, un lèxic i evidentment una manera de pronunciar, que jo que sóc de Lleida de seguida vaig identificar com a molt pròxim. No? Aquests també pertanyen al mateix grup lingüístic, un grup absolutament desconegut fins ara, aquests també, i aquests també, a aquest senyor li diuen el pajaro, té dos porxes i s'ha dedicat a viu en una bona casa i s'ha dedicat a tota la vida a negociar amb antiguitats. No? Està establert a Montauban. Aquests són a la vora de... Aquest és un altre poblet catalanoparlant, és a Lemaré, a una trentena de quilòmetres de Lió, amb una ciutat que es diu Dessin, i els han fet, ells es van establir a Lemaré, Maré són pantans, aiguamolls, es van establir allà fa una quarantena o cinquantena d'anys amb caravanes, amb carros i amb barraques de fusta, els han acabat fent un poblet per ells sols de 70 cases ben adobades, ben agençades, i són tots catalans, és a dir, que vas allà i és un poblet on tots són gitanos catalans. Aquí les generacions més joves ja s'han passat al francès. Les dues senyores grans que veieu aquí parlaven un molt bon català i les dues joves ja comprenien el català, però ja s'expressaven en francès. La Jaia Vella, també d'aquesta mateixa comunitat, i aquí hi ha un mercat també a la zona de Lió, on em vaig presentar amb aquest mercat i llavors tots els de les parades, que eren la majoria gitanos, cridaven, veniu, veniu, aquí hi ha un paio que parla gitano, veniu, veniu. Llavors, parla, paio, parla. I quin català més serrat, deien, quin català més serrat. Però, bueno, vull dir, la identificació de que la plena consciència doncs, de parlar català. No? I aquí aquest senyor, Jan Salguero, que s'ha posat el ruc català al cotxe. Aquí són, ell ha tingut, que penso que 12 fills, cadascun dels 12 fills ha tingut una xifra, no sé si similar, però molt, molt diguéssim, gran de fills, i ara tota aquesta família, ells formen un nucli aquí a la vora de París. No? Aquesta és una part de la família del senyor Salguero. No? Aquest és el senyor del centre, Jan Baptista, és el que diu que feia 100 generacions que els catalans eren a Dordonya. No? Aquí també era un nucli, totes les ciutats franceses estan de més de 5.000 habitants, no sé si 5.000, sí, 5.000, estan obligades a tenir un terreny d'acollida on a França hi ha molts gitanos nòmades, i perquè puguin acampar i no entren a les ciutats, els hi han fet terrenys d'acollida on acampen. I en el moment que hi vaig anar, doncs aquí hi havia una quarantena de caravanes, totes també de gitanos catalans, i aquí parlant català totes les generacions, fins i tot la canalla que veieu. No? Aquest, us he parlat de l'homonier de Perigús, doncs és aquest senyor del barret i la barba, que no sembla un capellà, però que ho és. Els gitanos li diuen le mamífer, perquè un dia se li va acudir de fer una broma en una reunió
va dir, per què sabem que els dofins no són peixos? I tots van dir, doncs, perquè mamen, perquè respiren, perquè respiren per pulmons. I li va dir, no, perquè baten la cua de dalt cap a baix i no de dreta a esquerra com fan els peixos. Llavors tots, ha, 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 le mamífer, no? Llavors va dir que eren mamífer els dofins, no? En canvi, els paios li diuen cowboy, suposo que enteneu per què. Aquest sona també un nucli de catalans a Seta, que a més la gent de Seta li diu allà on viuen el barri dels catalans, la Cartier de Català. Aquesta és una família, ja acabo, perquè estic contant algun detall, una família molt curiosa que viu a Ginestú, a Tolosa de Llenguadoc, i és l'única família que he trobat que fa una mena de pitjament al parlar. És a dir, en lloc de 12 o 12, que és el que dirien els rossellonesos, diuen dutxe. I en lloc de 16 diuen setxe, i en lloc d'isart diuen itxart, i és l'únic cas que he trobat. M'han dit que això pot ser un occitanisme, perquè la família els avantpassats havien pogut viure en algun poble d'Occitània que tenien aquesta característica, però és una cosa que això els lingüistes algun dia haureu d'estudiar, no? Perquè això és un cas realment únic d'una família que parlava, com li hem de dir amb això, Joan? Etnolecte? No, això familiacte. Un familiacte únic, que jo, bueno, potser hi ha més gent que el parla, però llavors, en fi, tenien una manera de parlar única. Això, bé, això ja és el Rosselló, són gent del Rosselló, perquè també he anat al Rosselló doncs, a buscar doncs, els orígens d'aquesta diàspora per tot França. No? I aquestes manites de plata, que encara no el vaig trobar a les Santes Maries del Mar el 2012 i el 2000, penso que va ser el 2014 que va morir, aquest guitarrista que va ser una figura del flamenc i va actuar al Carnegie Hall de Nova York. I aquest és, ja per acabar, aquest és el nou deliri de les gitanetes catalanes a França. Aquest jove, doncs als 17 anys, va guanyar un concurs a la televisió francesa, que es diu The Voice, d'aquests de concurs de cantar, i als 17 anys, i a l'hora de gravar el disc, no el va anar a gravar a París, que és la meca de tots els francesos, sinó que el va venir a gravar a Barcelona. I no únicament això, sinó que abans de la cançó, que lògicament és en francès, va voler tenir una conversa en català amb un altre gitano. És a dir, és el primer català universal dels gitanos de França que reivindica la llengua catalana, cosa que no havien fet mai els Gypsy Kings, que parlen català naturalment entre ells, o manites de plata, ell l'ha reivindicat. I no només això, diu, jo parlaré amb el primer ministre en francès, ai, en català, i va aconseguir parlar amb el Manuel Valls en català. És a dir, que aquest jovenet, que ara deu tenir 19 anys, que pel qual totes les gitanetes estan boges i han fet samarretes i tal, doncs és el primer, diguéssim, català universal de França que per primer cop reivindica la cultura catalana. Estem convençuts que ara, amb el Diplocat, els integrarem tots a la nostra comunitat nacional. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert Royo, és el teu torn. Bé, doncs, molt breument, només confirmar, de fet, el que estava explicant l'Eugeni, com vam arribar a entrar en contacte. De fet, vaig llegir un reportatge periodístic sobre la tesi doctoral, em vaig quedar meravellat, com us deveu haver quedat vosaltres sentint-lo. Vaig demanar a una persona al meu equip, escolta, mirem de trobar aquest senyor, aquest Eugeni Casanova, i que ens ho vingui a explicar. Vam fer una reunió, m'ho va explicar ell, encara ens vam quedar més entusiasmats tots plegats i vam dir, a veure, com et podem ajudar? Dic, perquè això no se sabia fins ara. No, això fins ara no se sabia. Dic, home, perquè aquest és un descobriment com gairebé el retrobament de l'Alguer. I diu, sí, en certa manera, no sé si és una exageració dir una cosa d'aquestes, però en certa manera ve ser això. Va ser així com vam començar aquesta col·laboració. Em va dir, escolta, si ens pots donar un cop de mà per la publicació de la tesi doctoral, doncs t'ho agrairem. I nosaltres vam donar aquest petit cop de mà. A vegades és una mica la feina que fem des de Diplocat. Quan hi ha un projecte que ja està endegat, doncs perquè acabi de néixer, donar-li un cop de mà va ser el cas amb editorials, amb Pagès Editors, doncs que vam dir, a veure, que no, pobra gent, que no s'arruïnin publicant una tesi doctoral de 700 pàgines, mirem de donar-los un cop de mà.
Entrava dintre el que és la feina de diplomàcia cultural. Nosaltres en el passat hem donat suport també a altres productes culturals. Només per esmentar-ne algun, vam donar un cop de mà també la traducció de Victus al neerlandès, que es va presentar a Holanda i que gràcies a l'ambaixador espanyol aquella presentació va transcendir fronteres. Vam ajudar també a la subtitulació d'un reportatge sobre Johan Cruyff, o ara recentment vam portar una exposició sobre Pere Casaldàliga al Brasil. Aleshores, intentem tots aquells projectes culturals que ens permeten explicar el país a l'exterior en les seves múltiples dimensions, doncs donar-hi un cop de mà, i més quan és un projecte tan engrescador i que de fet bé, ens descobreix tota una nova realitat que no coneixíem de res i que de fet era un petit esforç el que havíem de fer-hi. Esperem poder-lo presentar a França algun dia. No sé si aconseguir una traducció al francès d'aquesta obra és molt agosarat, però sí que ens agradaria que això arribés a França. Crec que ha permès també indirectament conèixer millor els gitanos catalans que viuen aquí. El Principat, com a mínim a mi, m'ha servit de descobrir coses d'aquestes comunitats que estan aquí al costat de casa nostra que moltes vegades no coneixem de res. Sigui com sigui, n'hem fet arribar algunes còpies a gent important. El president de la Generalitat té una còpia d'aquest llibre, el propi Kenji Girac té una còpia d'aquest llibre, de manera que intentem ja, mica en mica, doncs, donar-lo a conèixer això, més enllà de les nostres fronteres. Felicitar a l'autor, a l'Eugeni, i a tothom que ha permès doncs, la publicació i d'alguna manera la divulgació d'aquest descobriment. Merci. Bé, és clar, jo no sé si ho haig de dir a Pagès o a Diplocat o a l'autor, és clar que el proper rumiatge a les Santes Maries l'heu de portar el llibre i l'heu de vendre. La majoria d'aquests gitans tenen diners, pel que dieu, per tant, és una sortida bona. Molt bé, ha estat força interessant la feina i el resultat, de manera que auguro un èxit rotund al llibre, que el trobareu aquí fora si el voleu comprar ja. Moltes gràcies a tots i a vosaltres per estar aquí aquesta hora. Gràcies.